Rico. És professor, quasi la xulla, ¿vale? Com he dit, de la Universitat d'Alacant, de l'Escola Politècnica Superior, si no m'enganye, enginyer en informàtica, i la veritat és que se dedica al reconeixement de patrons i aprenentatge automàtic. Ha treballat en un fum de projectes, com us podeu imaginar, i té un milió de publicacions que tinc així en revistes i en congressos. I avui es va parlar així de l'explicabilitat, una cosa que llegim molt, això, els reptes dels models d'IA és que siguin explicables i en concret ell ho aplica a diferents camps que ara ens ho va contar. Ramon, moltes gràcies i te deixe. Bueno, ja m'ha presentat i ja ha presentat el títol també de la meva ponència. Entonces, bueno, es diu així. Aposta li ha llevat el nom d'intel·ligència artificial perquè ja és que sona molt i en realitat, diguem, tot el que estem parlant és de models predictius normalment i és de l'aprenentatge automàtic, però bueno, jo sí em centre en els models estos predictius. Coses que ja ha dit Fran abans estan posades així en la primera diapositiva, que en realitat el que li diuen ara intel·ligència artificial en realitat és un altre camp, que és aprenentatge, i a tot li diuen intel·ligència artificial i ja està, però així ho he intentat evitar. I això, i què vol dir el d'aprenentatge automàtic? Bàsicament que són algoritmes que s'ensenyen en exemples. Tenim molts històries de coses que passen i en aquest historial es poden ensenyar. En exemples van ensenyant-se. No falta que li diguin el que té que fer i el que no té que fer, sinó que se ho ensenyen, aquests sistemes. Aquesta diapositiva em va agradar. Va ser d'una exposició que van fer en una xarra de Google i jo la vaig treure en castellà. Entonces, normalment nosaltres, així dalt, ahí dalt, quan nosaltres associem un ordenador a que fa coses, és perquè l'ordenador, diguem que té un munt de dades, li donem unes instruccions que ens llisten, no sé, els proveïdors d'Alacant, de València, que hagin fet una cosa, l'altra i demés, i obtenem com una espècie de contestació a les respostes. L'ordenador obeeix a el que nosaltres li diem. En canvi, en l'aprenentatge automàtic és el que ja he posat així baix, que fa el contrari. És a dir, nosaltres li posem historials, li posem com han acabat aquestes coses. Imagineu que tenim historial d'enfermetat o anàlisi d'alguna persona i al final aquesta persona té o una enfermetat o no la té, etc. Entonces el metge al final diagnostica. Entonces, estos algoritmes són capaços de mirar els historials, veure què ha passat al final i intentar prediure nous casos en el futur. Però no són metges, simplement veuen historials, veuen nous historials i intenten aproximar-se a lo que va passar. Entonces s'ensenyen de la història. No fa el que nosaltres li diem, sinó que se ho ensenyen. I nosaltres li podem preguntar. Bueno, estos algoritmes tenen ja molts anys, com han dit així, i el problema que tenien fins fa uns 7 o 8 anys és que l'algoritme es dia, diguem, si estàs malalt o no estàs malalt, o si anava a produir-se una situació o no anava a produir-se una situació. Però si li preguntàvem a l'algoritme per què pensava aquesta cosa, no ens ho dia. L'algoritme simplement fa moltes multiplicacions o estan basats en diferents esquemes i al final acaben en que sí o en que no. Però no saben per què. Entonces, en l'explicabilitat que han hagut, bueno, encara està evolucionant, però fa uns 7 anys aproximadament van haver uns articles on els algoritmes que normalment no s'explicaven a començar a donar-nos pistes de per què feien el que feien en l'interior. Entonces això se li diu explicabilitat. Què fa l'explicabilitat? Entenem un poc millor com funcionen el que s'ha ensenyat aquests algoritmes, podem mirar si tenen sesgos o no per corregir-ho i que funcioni correctament i per a la gent que utilitza en el futur aquests algoritmes li dona més confiança. Perquè si li expliques per què diu una cosa o per què diu l'altra, entonces li encontrem més sentit a les coses. Entonces ha sigut un pas prou important. El que vos deia abans, aquests darrers anys han tingut una gran repercussió perquè en disciplines i en tasques que no es podien explicar, ara sí que donen pistes i diguem que aquests algoritmes funcionen millor que els tradicionals que estaven basades en estadística, en models estadístics i en coses, diguem, més restringides. Aquests han funcionat prou bé.
Entonces vaig a posar-vos sols un parell d'exemples en els que he treballat perquè vegeu un poquitiu per a on va. N'hi ha algunes grafiquetes i algunes coses que vos explicaré. Mira, el primer, em vaig enjuntar en una companya catedràtica d'econòmiques que estava especialitzada en preus de vivenda. Concretament, tenia una base de dades prou ampla de la ciutat d'Alacant durant un període de temps i més i vam treballar sobre les dades que tenia. Entonces, bàsicament, tenim el que vos posa així, 56.000 mostres, un historial de preus de vivenda, i aquestes vivendes tenien 52 variables. Vol dir que miraven 52 dades de cada una de les vivendes per veure per què eren més cares, més barates o què és el que passava. Entonces, ella sí que era experta i tenen models econòmics i demés que expliquen tota la variabilitat i expliquen totes les coses depenent de diferents escoles, que tot no està clar. Entonces, volíem veure si en l'aprenentatge automàtic li donaven noves pistes de per què valia una vivenda una cosa o una altra, o quins fenòmens passaven enmig. Aleshores, el que vam treure d'aquest algoritme va ser que, per exemple, l'any en què es venguera la vivenda era important, i ara vos diré per què. Després, per supost, si la vivenda és més gran, més xicoteta, l'àrea on estigui construïda, l'antiguitat, l'antiguitat que té la vivenda, i més, treia ahir la importància de cada un dels factors. És a dir, tots els factors no s'apliquen igual, sinó que uns són més importants que l'altre. Això ens ho dia la intel·ligència artificial. I així hi ha unes grafiquetes. Entonces, aquestes grafiquetes volen dir, fixeu-vos, així en les curves aquestes, els puntets d'això són la importància que tenien els preus de cada una de la vivenda. Entonces, este arquet que fa de menys a més, no sé si ho veureu, és de l'any 95 a l'any 2012. Així, en el punt més alt, era el boom immobiliari. És com anàvem pujant els preus de la vivenda. Entonces, així es veu clarament en el primer gràfic on estava el boom immobiliari. Així. Perquè depenent de l'any, l'algoritme li dona a la mateixa vivenda més preu o li dona menys, depèn de l'any, perquè s'ha ensenyat, diguem, d'aquestes curves. I així, per exemple, també depèn dels metres quadrats de la vivenda, també li agrega més preu o menys preu. Però fixeu-vos que no està sempre recte, sinó que va un poc aixatant-se. Això vol dir que una vivenda, per més metres grans que tinga, no és més cara. Al final, cada volta va, diguem, si una vivenda té potser 70, 80 metres, 90 o ja 100 o 200 metres, és que tenen més, diguem, que els preus ja no varien tant. Entonces, tot això ho diu el model automàticament sense que jo li diga res, sense aplicar-li ningú model de mercat, ni ninguna tradició econòmica, ni res. Això ho dedueix el model automàticament. També va ser un fenomen curiós, això ho vam publicar perquè la catedràtica especialista en preu estava buscant aquest fenomen durant anys i no sabien com representar-ho ni com plasmar-ho, no sabien com posar-ho. I resulta que en aquestes grafiquetes i en el sistema d'aprenentatge automàtic va eixir. Fixeu-vos en els anys que els blavets són des del 95 i els rojos és quan arribem al boom immobiliari, al 2008. Entonces, en el 2008, fixeu-vos que així està el vermellet, diguem, i això és l'antiga que és la vivenda, si té 20 anys, 40, 60, 80 o més. Entonces, lo normal és que fora així, és a dir, quan una vivenda té més anys, perd valor, inevitablement. Però si veiem, per exemple, això seria lo normal. Quan es produeix el boom immobiliari, resulta que la vivenda no és que perga valor, sinó que es manté, inclús pot recuperar valor. Entonces, este fenomen estàvem buscant-lo durant anys, no sabien com representar-lo, i així, examinant, diguem, aquestes dades a través d'algoritmes d'intel·ligència artificial, automàticament ho traïa l'algoritme i sabia detectar aquest fenomen i sabia quantificar-ho i com afectava a com funcionava. Jo no soc especialista en aquest camp, però parlant en ella sí que em destacava les coses que no sabien fins al moment i aquesta forma de treballar sí que ho identificava, aquests patrons. Després, per exemple, sols un altre exemple, perquè vegeu un poc l'explicabilitat per on va, que dona pistes de lo que passa o de lo que ha passat en l'historial. Al final vaig dirigir un TFG, la idea va ser meua i va ser en les enquestes de l'INE,
diguem, veure quins factors més importants influeixen en la salut de les persones. El que passa és que quan són enquestes, en realitat no n'hi ha metges darrere. En l'INE simplement es pregunten com t'encontres, si t'encontres millor o t'encontres pitjor. I això es diu salut autopercibida. El que passa és que és un factor prou important, per el que m'han dit també sociòlegs i demés. En l'INE vaig replegar enquestes, aquestes són públiques, gratuïtes, o sigui, les dades, des de 2008 fins a 2021. Al final eren més de 400.000 enquestes. Aquestes enquestes estaven basades en variables socioeconòmiques i de l'hogar, d'on vius, de la vivenda. Des d'aquest punt de vista no n'hi ha articles que miren, diguem, en el lloc on vivim, si la vivenda influeix o no en la nostra qualitat de vida i, per supost, l'economia, és el que guanyem, no guanyem, etc. Que això té un factor important. I a mi el que se va ocorrir simplement a veure com es podia relacionar quines de les variables aquestes considerava una intel·ligència artificial, l'aprenentatge automàtic, què és el que considerava més important en relació si hi havia alguna cosa que es podia traure sobre la nostra salut. Entonces, preguntant-li al model, per supost, què influeix en la nostra salut? Per supost, l'edat. Això està clar. Quan som més majors, ens passen més coses. La salut empitjora. Però després n'hi ha les altres variables que és que jo tenia curiositat per saber què és el que diuen aquests models. Entonces, vos llisc. La primera és el nivell d'estudis acabats. La segona, la facilitat que teníem en arribar a final de mes. És a dir, si una família, o si un puesto on vivim, arribem a final de mes, diguem, de forma holgada o no. Després estava la regió espanyola, és a dir, tots els espanyols no ens veiem igual ni opinem igual. Depèn de la regió, també opinem diferent, en la mateixa situació. Depèn també de la regió. I, per supost, està derivada, que és la capacitat d'afrontar gastos imprevistos. És a dir, si passa alguna cosa que puguem cobrir-ho sense problema i de més. Aquestes eren les variables més importants. Entonces, més o més com influeixen, fixeu-vos, per exemple, en l'edat, que ahí posa que a partir més o més de... O sigui, el 0 vol dir que seria una persona mitja. Entonces, per baix de 0 és que anem empitjorant i per damunt de 0 és que anem millorant. Entonces, sobre 50 anys i de més, ja la cosa, va. Després, els estudis, fixeu-vos que això que està cap amunt és que, diguem, és que tenen estudis menys de primària, posa ahí que al final sí que les repercuteix, o sigui, serveix per explicar que tenen pitjor salut. Segurament serà pels empleos, per que aconsegueixen i de més. I els que tenen estudis universitaris o algun tipus d'estudis, diguem que això és millor. Això li repercuteix al final també en la salut, perquè suposa que també té millors condicions després laborals i de més. I també la dificultat que té per arribar a final de mes i de més és que tenen més dificultat, diguem que al final li repercuteix un poquet també en la seva salut. I les regions, Galícia, Astúries i de més, es veuen en general pitjor. Es veuen pitjor de salut en general. Comunitat Valenciana, Extremadura, Ceuta, Melilla i les Illes Balears, per contrari, es considera la gent que es veu millor en salut en general. I s'acabó. Estos eren els dos exemplets. Moltes gràcies. Aquests són exemples de com l'explicabilitat i els algoritmes d'aprenentatge poden traure de les historials pistes de lo que ha sucedit i en què ens podem fixar per pillar medides i solucionar les coses o veure quines coses van bé. Moltes gràcies i vos deixo en el següent ponent.